Candelaria y se la había llevado a dedicar a Pedacín de Boy, ¿no? Ahora que paga Borja y Pentanase, que está desde el área, se la queda Borja, pica la cama, Unai, en el rechazo, pero un jugador de la tira. En les seus arribades sempre fa dona sensació de perill perquè és un equip que ahir treballa molt bé i en aquesta jugada de en aquest cas ha sigut una jugada a valor parat el que ha venut, que d'haver de les entrades bona. La centrada de Víctor. Torna el jugador Víctor García a ficar el córner, ara més a obert Cristian. La pilota dins de l'àrea per a Cristian, la guarda ahir davant de l'altre Cristian, serà Cristian, que ho ha fet, la deixa de darrere! Més dos, vuit homes de la barrera. Allà va Víctor García, la rosca és boníssima! La mà central! Izquierdo, se la tira Rasa, se abre de brazos Luis Carlos, que busca el cambio de orientación hacia allí, va Ferran, ojo Juanlu, gol, gol, balón al área, ojo que se pasea,
Gol del Borriol. Marca el Borriol, se paseó por el...